Bon migdia, un altre cop de nou. Benvinguts a la retransmissió d'Esports del Camp. Des d'aquí, en directe, us saludem des del Palau d'Esports de Reus per seguir aquest retorn a la competició de l'Hockey Lliga després de l'aturada per la Copa del Rei. Us oferirem el partit entre el Reus Deportiu i el Club Patí Vilafranca, un partit especial perquè, en aquest món de l'hoquei ens coneixem tots i fa que moltes vegades ens trobem amb exjugadors o gent que anteriorment ha estat involucrada amb el Reus Deportiu i el Vilafranca seria un d'aquests equips. Ara ho repassarem. Primer de tot saludem el nostre analista, Josep Maria Català. Bon migdia. Hola, bon dia. Abans de res, el que toca és oblidar una mica la desfeta de la Copa del Rei i centrar-nos en la Copa d'Europa amb aquest objectiu de quedar entre els 4 primers i aconseguir l'objectiu de jugar a la Lliga Europea l'any vinent. Sí, és evident que la Copa ja no s'hi pot fer res, per tant, doncs, passem pàgina. Ara ve un partit de Lliga important, perquè d'aquí fins al final de temporada és molt important aquest objectiu de quedar entre els 4 primers classificats. I bé, estem amb la Copa d'Europa, amb la quarts de final complicats amb el Benfica, i amb això és amb el que s'han de centrar. Com vas veure, Josep Maria, la Copa? S'ha parlat molt al nivell d'entorn, que s'acostuma a dir entorn, no? Si el Reus sap gestionar els últims minuts, sap gestionar un resultat a favor, si el plantejament era el bo. Alejandro Domínguez defensava una mica el seu model, quan de totes maneres ningú l'ha criticat el model, però vaja, no sé com veus una mica el que representa la desfeta de la Copa. Bé, a veure, és una llàstima perquè el Reus Deportiu, evidentment, tenia el partit de cara i se li va complicar davant d'un Vendrell que no oblidem que ha rendit a una Copa del Rei extraordinària, ha rendit a un nivell altíssim, ha eliminat a Liceo, Reus i Barça, és a dir que tot s'ha de tenir molt en compte, no? El tema de la gestió dels minuts o del sistema de joc, a veure, l'Alejandro Domínguez és l'entrenador del Reus Deportiu i ell té la seva idea i ell ha de defensar la seva idea i això és el que està fent, no? El que passa és que, evidentment, com a entrenador, ha de tenir molt clar que quan guanyi ningú li qüestionarà el seu sistema, però que quan perdi hi haurà gent que es preguntarà si això es podia haver fet d'una altra manera, no? Això ho ha d'acceptar perquè això va així i no només amb ell, a qualsevol entrenador. Guillem Cabestany avui en dia és un entrenador inqüestionable, però el dia que perdi segur que la gent li qüestionarà si en lloc d'un quadre no podia haver fet un rombe, no? És a dir, que aquest és el món del hoquei, que és el món dels entrenadors, i no s'hi pot fer res, seguir treballant i seguir. Ell és fidel al seu sistema, per ell és innegociable, evidentment, ho ha deixat molt clar. Crec que a vegades, tot i així, es poden mirar les coses d'una altra manera, però ell no ho fa i ell és l'entrenador i mentre ell sigui l'entrenador està en el seu dret i s'ha d'acceptar i per mi no em sembla raonable, no? Doncs sabem segur que el Reus seguirà amb aquest plantejament ofensiu, per alguns potser una mica desprotegint una mica la defensa, però és aquest el model de joc que l'any passat va portar el Reus a gairebé guanyar la Copa, que ha portat a veure molts bons partits i per tant Alejandro Domínguez ja ho va deixar clar que no es canviaria per res el model. Veurem també si es fa un pèl d'autocrítica i es milloren aspectes que precisament estan a millorar, perquè si no el Reus potser no hagués caigut a les semifinals, però bé, sí com sigui avui tenim un apassionant partit, com dèiem, exjugadors del Reus i expersones involucrades, persones involucrades en el Reus Deportiu en un passat. Tenim per començar la banqueta el capità, l'etern capità del Reus Deportiu, Jordi Garcia, l'home que va aixecar la 7a Copa d'Europa, per tant, un mite del Club Roig i Negre avui a la banqueta del Vilafranca. No el tenim també a la banqueta, però hi hauria de ser Keston Roig, delegat durant 2 dècades del Reus Deportiu, avui està sancionat i el tindrem a la graderia, i a la pista ja el tenim també, que ara repassarem els 5 inicials, Xavi Caldú, l'últim pitxitxi que va tenir el Reus abans d'aquesta nova fornada de jugadors. Repassant ràpidament els 5 inicials, tenim a Jordi Camps a la porteria del Vilafranca i de jugadors de pistes, com hem dit, Xavi Caldú, també tenim a Jordi Esteve, tenim a Joan Vázquez i finalment tenim a Navarro, el Marc Navarro. Pel Reus Deportiu juga el mateix 5 inicial que va jugar els 2 partits de Copa, que és Roger Molina a la porteria, Albert Casanovas, Xavi Rubio més endarrere i a davant Adroer i Xavi Costa. Quan ja ha començat el partit, mig minut d'aquest enfrontament entre el Reus Deportiu i el Club Patí Vilafranca, que us ofereix com sempre esportsdelcamp.cat, passió per l'hoquei, la mou Joan Vázquez, intentant buscar àrea
No sé, Josep Maria, quin partit esperes, quin plantejament esperes del Vilafranca, que ja va guanyar el Reus al pavelló vilafranquí per 5-3. Sí, el Vilafranca que durant sobretot el que era la primera volta va ser una mica la revelació de la Lliga, un equip que va fer molt bons resultats i estava molt ben classificat. Sembla ser que ara ha tingut els últims resultats una mica més fluixos, ja està a una zona més baixa de la classificació, però bé, crec que és un bon equip, crec que té gent experimentada barrejada amb joventut, crec que és un equip força interessant, amb Jordi, el gran capità nostre, a la banqueta dirigint, i bé, tot dependrà una mica del Reus Deportiu, crec que és favorit, però com sempre els partits, quan ets favorit ho has de demostrar i te'ls has de guanyar també, no? Quan ja hem vist el primer tir potent d'Albert Casanovas, la primera ocasió clara del partit, que ha rebutjat molt bé Gerard Camps, també reconèixer aquest baixón, per dir-ho d'alguna manera, que ha fet el Vilafranca, també ha coincidit amb un Jordi Garcia convalescent, que va tenir problemes pulmonars, que l'han mantingut apartat durant unes bones setmanes de la direcció de l'equip i que ja va tornar la setmana passada i, per tant, ara tornen una mica a tenir l'entrenador, vulguis o no, que falti la figura del tècnic en un vestidor és important. Home, és importantíssim i és molt complicat, no? Però han sigut 2 o 3 partits que segur que el Vilafranca ho ha notat, i el que dèiem d'aquests resultats més fluixos, no? Tu et pot faltar un jugador, te pot faltar... sempre ho pots suplir, no? Però clar, un entrenador o un porter, no? Exacte. Són llocs molt més... Quan hem vist la jugada d'atac per banda esquerra del Reus, mira, i ara el gol de Marc Navarro. Ha aprofitat una transició ràpida quan el Reus havia fet una jugada d'atac mitjançant Xavi Costa, molt bona la filigrana, l'amago que ha fet al mig del camp, però ha acabat amb no res i el contraatac ràpid ha acabat amb el gol de Marc Navarro al minut 2 i mig d'aquest partit. Reus Deportiu 0, Club Patí Vilafranca 1. El Reus haurà de tornar a remuntar. Sembla que últimament ja hi estem acostumats. Sí, almenys en Lliga se li avancen els equips. Era un 3-1 a favor nostre, d'una jugada que el Xavi Costa ha fet molt bona aquí amb un amago molt maco, però han perdonat, el 3-1 l'han perdonat, i a la contra el Vilafranca no ha perdonat. Mira, ara el gol de Jordi Adroer. Acaba de sorprendre amb un xut, podríem dir que pràcticament innocent, raset i pel mig, però que ha sorprès a Camps, que li ha passat per sota les cames, i el Reus, que ni tan sols 20 minuts més tard que el Vilafranca s'avancés al marcador, ha aconseguit igualar l'enfrontament. Minut 3 de partit, Reus Deportiu 1, Club Patí Vilafranca 1, nova jugada d'atac del Reus. Li pica l'estic Xavi Caldua, Albert Casanovas, serà falta, saca ràpid al Reus. Els àrbitres decideixen que ha de moure amb la bola estàtica el Reus Deportiu. Els àrbitres d'avui, que són Valverde i Marc Soler. Albert Casanovas ara no combina bé aquesta assistència, la talla Xavi Caldú, la mou un altre cop en atac. Era Marc Navarro l'home que ha fet el primer gol del partit. Recordem, 1-1, us explica Esports del Camp.cat, des del Palau d'Esports de Reus. Ha estat important empatar ràpid, no? Tot i que ha sigut un tret de l'Adroer que probablement en Gerard Camps estava tapat i se li ha colat per al mig, no? Però bueno, és important haver empatat, haver tranquil·litzat una mica el tema i intentar, si tens ocasions, no perdonar-les i no donar opcions ni facilitats a l'equip contrari. El Reus, si més no, que ha demostrat capacitat de reacció, evitant que el Vilafranca s'arribés a trobar còmode amb aquest 0 favorable i ha empatat de seguida. El Reus, que li costa treure la bola en defensa, la torna a tenir el Vilafranca. El capità Xavi Caldú, que va deixar un molt bon record de les seves 9 temporades. Mira, doncs gol de Jordi Esteve, gol de Jordi Esteve, molt similar, Josep Maria, al gol que ha marcat Caldú. El Roger Moliner segurament estava tapat i un xut també no dels més forts i col·locats que haurem vist en el món de l'hoquei, però justadet al pal, ha entrat, és sorpresa a Molina, 1-2, minut 4 de partit. Bueno, intercanvi de cops, no? Sembla. Exacte. Bé, doncs s'ha trobat un tret exterior que no portava gaire perill, però un jugador ha passat per davant del Roger en el moment que la bola anava i no l'ha vista, és evident. Bé, seguir, tornar a començar i a tornar a fer, mira, inclús sorprèn que... Un temps mort.
que hi hagi un temps mort a 5 minuts de partit i el canvi de l'Albert pel Gepi, que, bueno, una mica... Sorprenent, si més no pel canvi, no? Un jugador més de darrere, de moure l'equip des de la zona defensiva, que un jugador que vindria a ser pràcticament el contrari, explosiu, d'atac, velocitat, en fi, veurem com reacciona el Reus amb aquest segon gol. Recordem que el Reus va decidir que no hi hagués micròfons a Alejandro Domínguez. Per sort sí que a TV3 i a Teledeporte sí que els hi van deixar i ho vam poder escoltar a la Copa del Rei. Doncs quan podem nosaltres també intentarem oferir-vos aquesta informació, que és les instruccions que dona Alejandro Domínguez durant el temps mort. El que sí que se'l veu és molt enèrgic, donant instruccions als seus jugadors. Segurament els està demanant que despertin, perquè sembla la sensació que el Reus ha sortit un pèl adormit a la pista. Segur, els ha demanat una mica més d'intensitat, perquè, doncs, bé, és importantíssim, no? Sortir enxufat i no se l'està veient, gaire, doncs, diguéssim, gaire enxufat, no? S'ha de demanar un temps mort, s'ha de fotre 4 crits, això a vegades s'ha de fer i suposo que és el que ha buscat Alejandro Domínguez. Ara veiem precisament Alejandro Domínguez, que està parlant acotxat amb Albert Casanovas, així petit comitè els dos. Com ens agradaria saber el que estan dient. La mou ja el Club Patí Vilafranca, que sí, de moment està dominant el marcador quan no s'arriba ni al minut 5 de partit. Reus Deportiu 1, Club Patí Vilafranca 2. Prova ara el tir Marc Navarro, també fluixet, ara molt més atent. Roger Molina, que ha pogut veure d'on venia la bola. La mou ja el Reus en atac, Adrué provant la jugada personal, retalla una i una altra vegada. Acaba combinant amb Xavi Rubio, que està agafant bastant de protagonisme en aquests darrers partits. Xavi Rubio comentàvem fa unes setmanes que Marc Oller estava en un bon moment de forma, sembla ser que han agafat com si diguéssim el relleu. Correcte. I ara és Xavi Rubio el que està més endollat. És a dir, l'Alejandro era partidari de sortir amb Gepi Selva a la banqueta i aleshores, doncs bé, començava normalment Marc Oller, no? I ara, doncs, potser, jo no sé si més que baixa forma del Marc, potser que el Xavi està en molt bona forma i bueno, i ara doncs és el Xavi el que ha agafat aquesta funció, no?, doncs de sortir al començament. Més o menys els papers segueixen sent i els rols segueixen sent els mateixos. El Xavi surt d'entrada, en Gepi, doncs al cap d'uns minuts avançada a la primera part, doncs sempre surt a la pista, no? Doncs ara veiem també l'oportunitat del mateix Xavi Rubio. Cal reconèixer que els dos partits de Copa va jugar molt bon partit. Se'l nota un jugador que, més enllà que encara és jove i que ha de créixer moltíssim, amb el cap molt ben amoblat, sabent psicològicament controlar molt bé els tempos del partit. Sí. En aquest aspecte és un jugador molt madur, és a dir, ell domina molt bé el sistema, l'ha treballat molts anys des de la base i, a més és una persona que té el cap molt ben posat al seu lloc i això es nota. Xavi Rubio, podríem dir d'aquells del recuerda su nombre. Esperem que en un futur no gens llunyà pugui encandilar encara més a l'afició roig-i-negra, perquè apunta molt bones maneres. El dorsal 2 del Reus, recordeu, Xavi Rubio, que l'any passat ja va sorprendre tothom, igual que Marc Oller i Joan Salvat, i aquest any doncs, que aquests 3 jugadors, potser més Marc Oller i Xavi Rubio, s'estan afiançant com a peces claus d'aquest equip d'Alejandro Domínguez. Minut 6 i mig de partit. La segueix movent el Vilafranca, que de moment potser té més el control de la bola. El Reus en atac. Xavi Costa trepitjant àrea, però a la centrada cap a Jordi Adrué. Ha tallat molt bé la defensa benadesenca. Ara provarà el llançament Joan Vázquez. I això serà blava. Reglament en mà. Això és targeta blava. Perquè ha ficat l'estic, ha caigut al terra. Blava directa per Jordi Adrué. I serà falta directa. I 2 minuts de suspensió pel dorsal 27 del Reus. Xavi Caldú disposat d'executar el llançament de falta directa. Res a dir, Josep Maria. No. De l'acció punible, no. És a dir, és així, és claríssim. Que mantinguin el criteri, ara. El que potser no ho havia d'haver fet en Jordi és això, no? Exacte. Doncs ja veiem Roger Molina a la porteria i Xavi Caldú preparat per executar aquest llançament. Se'n va cap a l'esquerra, tira cap al centre. Atura Roger Molina, atura Roger. Atura el llançament de falta directa, Roger Molina. Xavi Caldú no ha pogut superar el porter reusenc i, per tant, minut 7 de partit. Continua el Reus Deportiu 1, Club Patí Vilafranca 2. Ha sortit Pablo Guarón a la pista pel conjunt vilafranquí, que ha provat el llançament des del mig del camp. Torna a tenir possessió
l'equip entrenat per l'excapità roig i negre Jordi Garcia. La mou ja el Reus. Cal reconèixer que avui escoltareu de fons el front reusenc animant, però poca cosa més, perquè avui pràcticament traient familiars i front reusenc i aficionats del Vilafranca, avui seríem 30 gairebé al Palau d'Esports, segurament la pitjor entrada de la temporada d'avui. Ara anava a dir, crec que l'entrada més fluixa. Bé, no ho sé, dia de calçotades o dia de no ho sé, potser dia post-copa, però bueno, tampoc té massa sentit, no ho sé. Si és el que el reconeix Jean-Marie, que si és el cas de les calçotades, l'invent de fer els partits el diumenge al migdia, clar, la temporada de calçots dura 2 mesos mínim. Ja, però doncs potser ara ja estem arribant al final de l'època i és potser quan la gent doncs fa les últimes, no? Les últimes i ja no vol faltar-ne cap. Exacte. Sí, com sigui, la mou el Reus aquí. Nosaltres, els Esports del Camp, us seguim en directe, hi hagi calçots o no. Seguim l'Hockey Lliga al Palau d'Esports de Reus. La té el Reus Esportiu que ha de remuntar aquest 1-2 que ara mateix mana l'electrònic. Albert Casanova ja a punt per tornar a sortir a la pista. Xavi Rubio, gol, i el celebra amb ràbia. Xavi Rubio empata el partit. S'ha inventat ell solet una jugada entrant a dins l'àrea, picant la bola i col·locant-la també entre les cames, entre els braços de Gerard Camps, i ha aconseguit igualar el marcador al minut 9 de partit. Reus Deportiu 2, Club Patí Vilafranca 2, com dèiem. El Xavi Rubio molt bé s'ha inventat el gol ell solet. Sorprenent és el fet que amb 3 jugadors el Reus hagi fet un gol. És molt important perquè el Vilafranca està en 4 i el Reus en 3. I un gol així amb 3 jugadors a la pista t'ha de donar molta moral i ha de tocar l'equip contrari. M'ha sorprès que el Vilafranca, siguent 4 jugadors en pista, hagi donat tantes facilitats que el Xavi Rubio pogués entrar sol. Sí que estava una mica escurat a l'angle, però l'han deixat entrar, picar, l'han deixat fer moltes coses. M'ha sorprès en aquest aspecte la feblesa del Vilafranca, almenys puntualment en aquesta jugada. Quan jugadors com Xavi Rubio, serien dels jugadors més tècnics que té aquest equip, doncs et poden fer un vestit com el que ha fet Xavi Rubio. Minut 9, com dèiem, torna a sortir Albert Casanovas a la pista, aplaudiments de la poca gent que s'ha acostat avui al Palau d'Esports de Reus pel capità roig i negre. Com dèiem, es troba en fase de renovació del seu contracte, acaba contracte final de temporada i bé, estan negociant i han tingut reunions. Veurem com acaba tot plegat. De moment no s'ha arribat a cap acord entre club i jugador. La mou Gepi Selva com una bala, com sempre. Fa l'amago de llançament, la controla cap a Xavi Rubio, aquest cap a Casanovas, que ja la mou cap a Gepi, un altre cop cap a Rubio, que prova la jugada personal. No té por de res i de ningú Xavi Rubio, però perd la bola. És un 2 contra 2. Xavi Caldú prova el llançament, atura Roger Molina. Ha sigut la falta, Valverde ha decidit que havia picat Albert Casanovas amb l'estic de Caldú. Serà la primera falta del conjunt roig i negre, 2 en porta el Club Patí Vilafranca. Recordem que el Reus ja ha vist una blava, ha estat Jordi Adroer per picar l'estic a Joan Vázquez i impedir la jugada d'atac del conjunt vilafranquí. Minut gairebé 10 de partit, 2-2 al marcador. De moment, gols aquí al Palau d'Esports de Reus, us ho explica com sempre esportsdelcamp.cat. La pressió de Xavi Rubio a punt ha estat de recuperar la bola. Atent Marc Navarro, l'exjugador de Xum Massanet, aquest Vilafranca que va pescar a Massanet a causa del descens de l'equip gironí. I també va fitxar Jordi Galán, que encara no ha sortit de pista, que està a la banqueta. Exjugador també del Club Patí Vilanova, que va aconseguir classificar-se per 2 Final Fours de la CERS. Pablo Guarón, pobra la jugada personal, intentava picar-la per dalt, molt atent Roger Molina quan ja estava al terra. Ara el contraatac ràpid de Gepi Selva, molt atent en tasques defensives Xavi Caldú, prova la jugada ara Costa, segueix dins l'àrea, el pal. Xavi Costa, mentre demanava el penal, ha fet la jugada, ha picat la bola, però l'ha estavellat al travesser.
ja està bé que Xavi Costa, per molt que protesti, no deixi de jugar. No, segur. I ha estat curiosa la jugada mentre protestava, anar rematant i acabar enviant la bola al travesser. Sí, realment ha aixecat i ha picat la bola i ha estat a punt de ser gol. Continua l'empat a 2 al marcador, minut 11. El front reusenc que intenta escalfar un pèl l'ambient fred que es viu avui al Temple Roig i Negre. Serà necessari, els pocs crits que hi pugui haver seran necessaris perquè es preveu, mira, ara falta i hem pogut perdonar perfectament la blava perquè... No sé què ha fet aquí en Xavi. Havia recuperat la bola, se l'ha volgut fer una altra passada per la valla, ha vist que el jugador contrari li ha adivinat la intenció, li ha pres la bola, llavors li ha fet una falta que podia haver sigut blava, sí. Segurament si no li haguessin tret la blava a Drouet, potser aquesta també hagués caigut. Hagués caigut, sí. Quan ara té la bola, precisament el que comentàvem abans, Jordi Galan, el dorsal 6 del Vilafranca, que ja mou la bola per darrere la porteria, la recupera molt bé Gepi Selva, que està en un estat de forma perfecta, Gepi Selva, el dorsal 9. També ha fet molt bona Copa del Rei i ha portat per diversos partits, jugant a un alt nivell. I pel que sembla segueix endollat amb aquests sprints que fa per la banda. La mou el Reus. Un Reus que Joan Maria esperem sigui pacient, que no tingui pressa. Segurament és el millor antídot per... Sí, ara, diguéssim, s'ha normalitzat una mica, hi ha hagut un començament una mica boig, gols amunt, gols avall, jugades errades d'uns, errades dels altres. Ara doncs, el joc està molt més centrat, ara doncs, cada equip intenta imposar el seu joc i ara doncs, ja dependrà de venir dels minuts i tingui més encert, no? Però doncs, el partit havia començat amb un ritme molt boig, no? Ara hi ha falta de Xavi Costa, que sembla que ha arribat tard i se l'han portat per davant. Una part de l'afició protesta, però vaja, sembla una falta bastant clara. I serà la quarta ja del conjunt roig i negre. La mou Xavi Caldú, el capità ja del Vilafranca, arribar i moldre, Xavi Caldú. Jordi Esteve, exjugador del flamant campió de la Copa del Rei, del Vendrell. Va estar també a les ordres de Guillem Cabestany. Atenció ara a la jugada d'atac del Reus. Atenció a l'aturada de Gerard Camps. Espectacular perquè anava ben col·locat el tir d'Albert Casanovas. Però molt atent Gerard Camps, s'ha desviat del perill. Excel·lent aturada del porter del conjunt blau. Jordi Galan, trobant la jugada d'atac. Xavi Costa defensivament va unes revolucions per sobre de l'habitual, arriba tard, arriba amb força. I si arribes amb força i un pèl tard, només sí, està clar, el problema és arribar tard, no amb força, és correcte. No? És a dir, està molt bé que el Reus Esportiu, aquesta electricitat que li demanàvem, aquesta intensitat que potser no tenia, que per això s'ha demanat un temps mort, amb coneixement, tampoc això no vulgui dir precipitació. I quan ha hagut falta en el bloqueig de Jordi Esteve sobre Gepi Selva, quan tornarà a haver un canvi, torna a entrar Jordi Drouet i descansarà una estona Xavi Rubio. D'augment, el Reus, que només ha utilitzat 5 jugadors de pista, Joan Salvat, Marc Oller, Miranso des de la banqueta, evidentment també Marc Pujol. La mou el Reus, pacient, ben tancadet al Vilafranca, el llançament d'Albert Casanovas se'n va fora, la mourà ràpid en atac al Vilafranca. Un Vilafranca que, Joan Maria, salvant les distàncies, no està fent un plantejament molt diferent al que fa Guillem Cabestany quan juga contra el Reus, que és ben replegadets darrere, intentar sortir com una bala, agafar el Reus desprevingut en defensa. Sí. A veure, és un equip que sap el que es fa, el control de la bola. Tu el veus, sap què fer amb la bola, el veus que està fent un plantejament força intel·ligent, molt similar, evidentment, al del Vendrell. Crec que és el que ha de fer un equip que ve a jugar aquí, principalment. I bé, m'ha semblat un equip força sòlid, no?
La mou ja el Vilafranca perquè hi havia hagut falta, un altre cop de Xavi Costa, ja en porta 6 al conjunt roig i negre. Aquesta és la cinquena, aquesta falta que ha fet Galan, Jordi Galan. És la cinquena, no confondre Jordi Galan el jugador amb Galan l'àrbitre, que ahir estava al Vendrell, xiulant el partit entre el conjunt vendrellenc i el Blanes, que va acabar amb victòria del campió de Cova per 6-2. Va haver de remuntar un 0-2. Esperem que el Reus avui també faci el mateix, acabi remuntant aquest gol inicial que ha fet el Vilafranca i es pugui acabar emportant els 3 punts vitals per la classificació de la Lliga Europea de l'any vinent. Recordem ara mateix, a dia d'avui, hi ha un triple empat entre el Noia, el Reus, que va quart, el Noia, que va cinquè, i el Vendrell, que va sisè, tots empatats amb 35 punts. Sembla que ara hi hauria un problema amb la bola. No acaba de convèncer. Bueno, aquestes coses dels jugadors, no? Que ara la bola aquesta pesa poc, aquesta... Bueno, doncs ara han acabat de 15 minuts o de 14 minuts i segons, doncs ara han decidit que aquesta bola, la que estaven jugant, doncs no va gaire bé, no? I ara, doncs bé, provaran una bola que potser doncs vagi millor. Jo recordo una anècdota d'un senyor que era el meu pare, no? Que era l'utiller del Reus Esportiu, i amb ell li donaven la bola que no anava bé, en tenia un cubo unes quantes, agafava la bola, la posava al cubo, tornava a treure la mateixa bola amb la que estaven jugant, la tirava a la pista i deien aquesta sí que va bé, no? I era exactament la mateixa. A vegades és psicològic i són coses... Mira, gran gol ara. Gol de Jordi Adroer, que fa que el Reus es posi per davant en el marcador. Reus Deportiu 3, Club Patí Vilafranca 2. S'acaba d'inventar un xut molt potent. Jordi Adroer també traient la seva qualitat, quan menys tu puguis esperar. I posa el Reus per davant en el marcador quan arribem al minut 15 de partit. Molt important aquest gol pel conjunt roig i negre. Era Vidal intentar posar-se per primera vegada per davant en el marcador i ara el Reus el que ha d'intentar és fer-se seu al partit, que per alguna cosa va manant en el marcador i ara és quan el Vilafranca també li començaran a entrar, no les presses, però sí que més urgències pel fet d'anar per darrere. Bé, fins ara més o menys ha anat sempre al davant, no? El Reus li empatava, es tornava a adelantar, bueno, ara va per darrere el marcador. No obstant, no prevec grans canvis del Vilafranca encara, no? Potser si finalment el Reus agafa més distància, potser sí hi hagi un canvi. De moment, el Vilafranca, mentre hi hagi aquest marcador, suposo que mantindrà la mateixa línia de joc, no? Que sí que Jordi Garcia deu voler dir-los alguna cosa als jugadors perquè ha demanat temps mort. Com dèiem, 10 minuts 10 segons pel final d'aquesta primera part, quan surt Joan Salvat a la pista i descansarà des d'aquí no veig si Xavi Costa, que anava potser un pèl revolucionat en defensa, doncs li servirà per descansar una estona i agafar energies. Ara veiem un Alejandro Domínguez molt més calmat, com és lògic, el Reus ja mana el marcador, us ho està explicant Esports del Camp en directe des del Palau d'Esports de Reus. Reus Deportiu 3, Club Patí Vilafranca 2. El Reus té 7 faltes, 5 n'ha fet el conjunt del Penedès. No sé com veus el partit, ara que ja per fi hem pogut col·locar-nos per davant en el marcador. Bé, crec que un cop com deia abans, s'havia estabilitzat el partit, després d'un gol aquí, un gol allà, que ha sigut un començament de partit una mica esbojarrat. Doncs bé, els dos equips s'han assentat a la pista, intentaven imposar la seva manera de jugar i bé, el Reus Esportiu amb una gran jugada de Jordi Adroer, que per això potser la diferència entre Vilafranca i Reus Esportiu siguin aquests grans jugadors, no? Que el Reus Esportiu tingui un jugador com Adroer que en un moment determinat amb una jugada te pugui fer un gol així, és molt important. I bé, seguim, aquí no passa res, és a dir, queda molt de temps encara i el 3-2, doncs bé, de moment estàs amb el partit de cara, t'ha de reforçar les coses que estàs fent i amb la teva intensitat i amb la teva manera de creure que el partit t'està anant bé. Sobretot intentar seguir amb el teu estil, intentar marcar el ritme del partit, crec que és important, no? I saber gestionar l'avantatge, que sembla que el Reus, si més no en partits de Copa, li costa més. La mou ja el Reus en atac, movent-la ràpid. Jordi Adroer, nova la centrada, gairebé es marca el gol en pròpia porteria Marc Navarro.
ja la mou en atac al conjunt vilafranquí. Era la centrada de Jordi Adroer i Marc Navarro gairebé es cola el gol a la seva pròpia porteria. Ara és contraatac. Joan Salvat fa la frenada, prova el llançament a la mitja volta. Reseta sense problemes per Gerard Camps. Ara és un 3 contra 2 pel Vilafranca. Tampoc el sap gestionar bé aquesta avantatge numèrica. I serà atac estàtic pel conjunt vilafranquí, el conjunt que entrena el gran capità del Reus Deportiu en èpoques anteriors, Jordi Garcia. Tornava a provar ara la centrada Marc Navarro, atent Jordi Adroer, Roger Molina, tallant l'assistència a dins de la mateixa àrea. Serà falta del Reus, la vuitena, la torna a moure el Vilafranca. Segueix penjant boles a dins l'àrea per Joan Vázquez. Movent-la al Reus. Jepi salva el llançament, fora. Provava el Cacau, el jugador ballenc del Reus. Quan ha sortit Berna a la pista també pel conjunt vilafranquí. Vilafranca, com dèiem, no ha canviat massa el plantejament, sense pressa, sabent que amb el 3-2 doncs segueix viu a dins del partit. I el Reus ara sí que sembla que amb tasques defensives ha recuperat aquest to més desencantador que tenia, podríem dir, amb tasques defensives aquest inici de partit, que havien sortit adormit els homes de Domínguez. Sembla ser que es van despertant mica en mica. Jordi Adroer trepitjant àrea, prova la jugada personal, atura Camps, serà falta per haver-la tocat amb el peu. Amb la bota, correcte. Reus que de moment en atac està tirant molt de qualitat individual, de jugades personals dels jugadors, que escolta tu, que per això també tenim aquest equip. No, està clar que tens jugadors de molt de nivell i que evidentment hi ha moments en què el joc col·lectiu és important, però que clar, al final, tot i el bon joc col·lectiu, s'acaba decidint amb una acció individual d'un jugador, no? Recupera ara la bola Marc Navarro després d'una assistència d'Obert Casanovas. N'ataca el Vilafranca, cau al terra Joan Vázquez. I controlant-la des de terra, ha estat falta. Jepi salva, ell solet s'ho fa, entra dins l'àrea, gol, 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 gol! Quin golaç, quin golaç, quin golaç, quin golaç, quin golaç! Quin golaç de Jepi Selva, que serveix per col·locar el 4-2 al marcador. Ovació per part del front reusenc. Ell solet, no necessita ningú, que comentàvem de les jugades individuals. Exacte, és el que dèiem abans, no? Agafar la bola a la seva pista, ha vist que tenia opció d'arribar a porteria, hi ha arribat, un jugador l'estava tancant, diguéssim, deixant-lo sense angle, tot i així ha persistit i al final ha aixecat la bola davant del porter i mira, li ha col·locat i ha fet un gran gol. És el que comentàvem, cert, no? És a dir, el joc col·lectiu al fi i al cap serveix perquè posar el jugador en bona disposició de fer un gol, no? I hi ha vegades que te saltes el tema del joc col·lectiu i el jugador directament va i se fabrica una opció de gol. Això són els jugadors del nivell dels nostres i d'algun jugador nostre que és capaç de fer això, no? Doncs Jepi Selva, que ha col·locat el quart gol roig i negre al marcador, minut 18 de partit. Reus Deportiu 4, Club Patí Vilafranca 2. El Reus que amplia distàncies i controla un pèl més aquest partit que s'havia posat complicat després del primer gol vilafranquí, haver empatat el Reus 1-1 i que hagués tornat a marcar l'equip de Jordi Garcia. La torna a recuperar en defensa el Reus, ara xoquen Casanovas i Joan Vázquez, serà falta del jugador del Vilafranca. La mou ja el Reus en atac, com una bala Jordi Adroer. Serà falta, semblava que de Gerard Camps. Sí, ha tocat fora de l'àrea, no? Amb l'estic, ha tocat la bola i no és falta d'equip, però sí és una falta tècnica, diguéssim, no? Movent-la al Reus, ha entrat Marc Oller a la pista. Reus ara, evidentment, menys pressa encara per fer les jugades d'atac, perquè el temps li va a favor, el temps corre a favor del conjunt roig i negre, que va guanyant per 4-2 quan estem camí del minut 20 de partit, últims 5 d'enfrontament de primera part. Ara hi ha una falta, aquestes sí que són de les que comptabilitzen, és la sisena. La setena del... Sí, la setena. 7-8, oi? Crec que van.
Per tant, una mica de son encara veurem una falta directa a la primera part. És possible, si no aviat a la segona. Déu-n'hi-do. Llançament d'Albert Casanovas des del mig del camp, provant el cacau tan característic del capità del Reus. Atenció a la jugada personal de Berna. L'ha picat per dalt, massa alta, i s'ha escapat. I ha anat fora la porteria, però impressionant la jugada personal de Berna. La recupera el Vilafranca, més aviat la perd el Reus traient la bola, no s'han entès Casanovas i Marc Oller. Ha picat amb la bota de Marc Oller. I l'ha recuperat el Vilafranca, que provava aquesta jugada d'atac. Joan Vázquez, llançament directament a fora. El punt a favor que té el Vilafranca és que no se l'està veient nerviós, se l'està veient pacient i esperant la seva oportunitat. Sí, correcte. I home, ara potser ha posat una mica més d'acceleració en els seus atacs, perquè va perdent de 2 gols i bé, s'està mostrant un equip força correcte, que sap a què juga i que està plantant cara, no? Però de moment no li està sent fàcil superar aquest Vilafranca. Recordem, havia estat lluitant per places de la Copa del Rei, hi havia la possibilitat que es classifiquessin per la Copa del Rei. Finalment no ho va fer i aquestes darreres jornades sí que ha baixat un pèl més al llistó. Però vaja, difícilment veurem aquest Vilafranca en zona de descens. La jugada d'atac del Reus Deportiu és un 3 contra 2, Joan Salvat ell solet directament a fora. Marc Oller és qui té la bola intentant recuperar-la perquè l'havia perdut. Finalment és falta del Reus. Ni bé ha sortit el guà fins i tot de Pablo Guarón. L'ambient semblaria molt fred, el front del sang ho intenta amb un parell de bombos, però... Una llàstima veure el pavelló així, no? Però mira... El partit de moment, gols a Mansalva, 6 de moment abans d'acabar la primera part. Com a mínim l'espectacle sí que hi és sobre la pista. Pablo Guarón. Moment la per Berna. Molt bona la jugada, se n'ha anat ja del primer contrari. S'escura cap a banda esquerra. Xavi Caldú que ha tornat a la pista. Movent la bola, combinant amb Berna, a Guarón. Nova llançament directament a fora. Molts dispars a fora avui, pocs entre els 3 pals. Marc Oller aguantant molt bé la bola, com en sap el Marc d'aguantar aquestes boles. Movent-la cap a Casanovas, aquest és per Adroer. De nou el dorsal 11 cap a Adroer. La Franca que manté la defensa ordenada per evitar que el Reus s'escapi el marcador. Un 5è gol roig i negre sí que ja posaria prou terra entremig entre tots els equips. Anima l'afició del Reus mentre els jugadors busquen l'espai per poder disparar. Finalment ha estat alta al límit de la passivitat. Possessió pels vilafranquins. Marc Navarro sacarà la falta. Però és que sembla que amb pressió tota la pista. Tota la pista no, però Déu-n'hi-do. La pressió del Reus. Acabar d'apretar aquests 3 minuts restants perquè arribem al descans. 4-2 guanya el Reus, us ho explica com sempre des del Palau d'Esports de Reus. Esportsdelcamp.cat, en directe tot l'hoquei, tot l'esports i tot l'esport dels equips del Camp de Tarragona. La recupera, intentava recuperar el Casanovas, fer un control amb el pit, al més pur estil futbolístic. I això no es pot fer en hoquei, ha estat falta. Però la recupera ràpidament entre Joan Salvat i Marc Oller. És 1 contra 1, Marc Oller no ha pogut anar-se'n de Berna, que li ha pres bé la bola. Serà jugada d'atac pel Vilafranca, la mitja volta de Navarro directament a fora. Recupera Joan Salvat. 2 minuts i mig pel final d'aquesta primera part. El control de Jordi Adroer. Està sol Marc Navarro. El desajustament defensiu aquí del Reus ha estat important perquè Marc Navarro s'ha trobat sol a dins de l'àrea. I sort que Roger Molina ha aturat el tímid llançament, també podem dir, de l'exjugador de Massanet. Ell mateix és qui té la bola. Un dels líders d'aquest equip més enllà de Xavi Caldú, que per edat també pot jugar els minuts que pot jugar. Però sí que Marc Navarro agafa les regnes d'aquest equip quan convé. Ell mateix és qui té ara la bola, 1 minut i 50 segons per arribar al descans. 4-2 guanya el Reus. Berna provant de penjar la bola dins l'àrea, la treu Joan Salvat.
amb ganes de reivindicar-se després de la Copa, que tant ell com Marc Oller van jugar pocs minuts. A més, Joan Salvat va tenir la mala sort de fer-se un gol en pròpia porteria a les semifinals contra el Vendrell, un gol que la majoria de mitjans li van comptabilitzar a Carlos Cortijo. Finalment va resultar que era en pròpia porteria del dorsal 5 del Reus. En atac al Vilafranca, és un 3 contra 2, Caldú al travesser, a la greu. La jugada de Xavi Caldú, s'ha estavellat el pal metàl·lic. No està renunciant ara el conjunt de Vilafranca. Ara és l'atac del Reus, Marc Oller dins de l'àrea, prova de picar-la, atent Gerard Camps, desviant el perill. Nova jugada d'atac pel Vilafranca, veiem uns últims 3 minuts, igual com els primers que hem vist, amb 3 gols, 2 pel Vilafranca i 1 pel Reus. De moment ara, però, guanya el conjunt del Baix Camp per 4-2, quan estem ja a l'últim minut, 45 segons, perquè tots dos equips marxin al descans. Serà, si no l'última ocasió per la passivitat, la penúltima. Per Navarro, per Caldú, un altre cop Navarro. Apurarà al màxim el temps el conjunt vilafranquí. La centrada dins de l'àrea, la perd a la sortida de la pilota del Reus. El llançament de Caldú, atura Roger Molina. I crits de Roger a la graderia, 20 segons pel final. Serà probablement l'última del Reus Deportiu i la que veurem aquesta primera part. Albert Casanovas aguantant la bola, 8 segons pel final. Trobarà el llançament Albert Casanovas, aquí el tenim, atura Gerard Camps i s'arribarà al descans d'aquest Reus Deportiu. Club Patí Vilafranca guanya el conjunt d'Alejandro Domínguez per 4-2. Josep Maria, com has vist aquesta primera part? Bé, el que hem anat dient i hem anat comentant, no? És a dir, ha començat una mica esbojarrat, gol del Vilafranca, empat del Reus, gol un altre cop del Vilafranca, tornat a empat al Reus. A partir del 2-2 la cosa ja s'ha serenat, cada equip s'ha tranquil·litzat, ha començat a jugar més la bola, a intentar imposar el seu ritme, i a partir d'aquí el Reus ha tingut, amb 2 jugades puntuals de Jordi Adroer i de Jepi Selva, ha marcat la diferència, no? El tenir aquest tipus de jugador. Fins aquí la primera part, queda tot obert, queda encara tot una segona, però el Reus ho té ben encarat, però s'ha d'anar en compte, no? Val, doncs nosaltres aprofitem abans de fer el tall de la mitja part per parlar amb Pere Rubio. Pere, una mica com veus el partit, però ni de moment. Sí, però no sé ni molt a casa seva, allà ens ho vam coneix la Jordi també com i ho estan de l'alació, sobretot si però els hi va estaven d'un cop dur, tenien molta il·lusió i a més tenien moltes possibilitats d'arribar a la final de poder plantar cara al Barça. Però bueno, són professionals, se refan i la millor manera és tenir minuts a la pista contra l'altre equip. Quina autocrítica s'ha fet des del vestidor, des del club, perquè s'hagi tornat a caure a la Copa del Rei un altre cop sense acabar de saber gestionar els últims 5 minuts anant per sobre el marcador, que el cop evidentment es fa més dur? Pues a veure, des del club, des que és nosaltres la junta directiva, res més que recolzar. Nosaltres confiem en uns professionals que són els que saben com se juga amb aquest esport. Nosaltres hem de gestionar el club i els primers afectats i perjudicats per caure són ells. És hoquei, no és cap drama. Van fer un gran partit, es mereixien passar a la final, considero jo. No va poder ser, és hoquei, mala sort, més enllà d'aquí no hi ha res. Pel que fa al públic, avui segurament pitjor entrada de la temporada, no sabem si desencanta la Copa del Rei, calçotades, no sé quina valoració feu de que precisament avui... Bueno, a veure, el que vingui gent, nosaltres estem fent campanyes també amb les penyes del Reus i a més, avui també és cert que ara mateix està fent els 3 toms a la ciutat de Reus, el centre està ple de gent, molta gent també que és de hoquei i això també ajuda a buidar una miqueta el pavelló, però bueno, nosaltres continuem intentant promocionar i fer que la gent vingui. Una porra ja al final del partit amb el 4-2 al marcador? Jo amb un 6-3 firmo. Perfecte, doncs amb la porra del vicepresident del Reus Deportiu, amb aquest 6-3 que ella aposta, nosaltres tallem un moment per fer una petita pausa, tornem a la segona part d'aquest Reus Deportiu Club Patí Vilafranca, que de moment guanya el conjunt roig i negre per 4-2.
Tornem aquí al Palau d'Esports en aquesta música marxosa que posa l'speaker del Palau d'Esports del Reus Deportiu. 4-2 guanya el conjunt roig i negre. El club patí Vilafranca, els jugadors ja sobre la pista. Només faltaria un jugador del Reus i Roger Molina. Doncs mira, aquí veiem a Molina i Xavi Costa, que entren ja a la pista. A punt ja de començar aquesta segona meitat. Aprofitarem per dir que el Nàstic està guanyant 2-1 a l'Alcoià, intentant creure més en el miracle, intentar enganxar-se a la zona de play-off. Complicat ho té l'equip de Vicente Moreno. Sí com sí que el Barça d'hoquei va guanyant també per 2-1. Em sembla que ara estaven parlant els àrbitres. No sabem bé. La bola, un altre cop. Josep Maria, sembla... Curiós, això de les boles. Bé, el que està clar és que, a part de ser rodones i negres, a part hi ha algun altre component o una altra característica de la bola que no els acaba d'agradar, no? Sí, en principi rodones i negres, no? Més o menys, ho són totes, una no? tria de colors. Va, una època que es va ficar de moda les boles de colors. Sí. Sort que va durar poc. Sobretot en entrenaments i en equips de base, entrenaments, hi ha molta gent que les té. El que passa que pels partits, l'habitual és jugar amb una bola negra. Ja ha començat aquesta segona part al Palau d'Esports de Reus. Passió per l'hoquei aquí a Esports del Camp.cat. Les explicarem el desenllaç d'aquest Reus Deportiu Vilafranca, que de moment guanya el conjunt d'Alejandro Domínguez per 4-2, movent la primera possessió en atac al Vilafranca. El llançament de Jordi Esteve se'n va directament a fora, la mourà ja en atac al Reus Deportiu. És Albert Casanovas, l'home que inicia tots els atacs del Reus, a punt de perdre-la, però la recupera molt bé Xavi Costa. Xavi Costa, que va venir aquí com el que és, un golejador, un killer, un tio d'àrea, però Déu-n'hi-do, la tasques defensives ens està sorprenent moltes vegades. Sí, no, és un jugador molt complet. Ell tota l'energia i tota aquesta espurna que ell té en atac, en defensa també la té, és a dir, no és un jugador que en acabat de defensar se'n descuidi, no? És una lapa, és tant davant com darrere, no? És un jugador molt complet i molt combatiu, i a l'hora de baixar a defensar també ho és. I ho estem descobrint aquest any al Palau d'Esports, aquest fitxatge d'aquesta temporada, juntament amb Jepi Selva i Roger Molina, provinents tots tres del Moritz Vendrell, l'Amou Aguaron. El Reus ben posat defensivament a nivell tàctic. Més endollat, si més no, del que han sortit a la primera part, evitant que el Vilafranca sorprenguin aquests primers compassos de la segona part. L'Amou ja el Reus un altre cop en atac. Xavi Rubio controlant la bola, ha provocat la falta de Pablo Aguaron. Serà la desena. No, novena. 9-9. La novena, 9-9. Haurà de tornar a executar el llançament des de la cantonada, el que vindria a ser el córner del hoquei. Sí, senyor. Lluitaran. Sacarà Xavi Costa el més ràpid possible. Albert Casanovas entra ràpid com una bala per banda dreta. I quan ens informen que el Nàstic ha marcat el tercer, Nàstic de Tarragona 3, Alcoià 1. Sembla doncs que l'equip grana encara la victòria i aconseguirà els 3 punts en la jornada d'avui. Centrat ja un altre cop en l'hoquei al Palau d'Esports de Reus. La mou el Vilafranca. Lluitant, aguantant la bola Jordi Esteve davant la pressió de Jepi Selva. S'ha anat molt bé. Caldú. Alejandro Domínguez, que no para de donar instruccions des de la banqueta, cridant. Molt més tranquil i calmat està Jordi Garcia, segurament també perquè li han recomanat als metges que estigui més tranquil. Sabem, però, que de patir pateix igualment l'excapità roig i negre. La mou i el Reus. La centrada de Xavi Costa cap a Jepi Selva, l'ha tallat molt bé Gerard Camps. En una jugada així va arribar un dels gols a la Copa del Rei. La combinació ex-vendrellenca que funciona a la perfecció també el Reus Deportiu. Provava la jugada personal Jepi Selva com una bala, se'n va, trepitja i àrea. Provava de driblar a Gerard Camps, s'ha quedat sense pista, se li va l'estic pels aires. És estil Jepi, com un boig. Mira, ara Xavi ha provocat molt bé la falta de Costa, que també ha arribat un pèl tard. Murri, Caldú, sabent que el mínim contacte si estirés al terra podria ser falta, així ha estat. I serà la desena falta del Reus, per tant, falta directa favorable al Vilafranca.
Pablo Guarón serà l'encarregat d'executar el llançament. Home, 9-9 ja era previsible doncs, ja que tard o d'hora cauria tant per un costat com també caurà per l'altre, no? Perquè queda molt de partit. Doncs ja tenim a Guarón i Molina a punt. A Guarón però el travesser. A Guarón a la segona opció, Molina atura la primera. Molt bé, Roger Molina aturant el llançament. La segona opció de Guarón que ha sorprès pràcticament a tothom. Llançant des d'encara fora de l'àrea, un xut potent que s'ha estavellat al travesser. Mira, serà bullying la jugada dubtosa ara que Xavi Caldú havia col·locat entre a l'aixella de Roger Molina. Finalment serà bullying. Demanaven gol els jugadors que demanaven més gol. Sí, sobretot Xavi Caldú, no? I ara n'estaven fent broma. Ara, doncs, en Xavi Caldú, evidentment, ha cridat gol per a veure si l'àrbit pitava, no? De fet, no ho vèiem, no? És a dir, la bola la tenia Roger sota i en aquell moment no ho hem vist, que la bola estava allí, no? Per lo poc que han protestat després, difícilment la bola ha entrat, Haguessin protestat més si l'haguessin vist a dir. Sí, està clar. La mou ja el Reus en atac, intentant la transició ràpida, finalment s'ha de frenar. Xavi Rubio, movent-la per Albert Casanovas, provant d'arrencar per banda esquerra. Jepi Selva. Un Reus que el veiem, malgrat controlar prou el partit, amb algunes imprecisions a les assistències, als controls de la bola. Aquí el Reus potser és l'aspecte que més té a millorar en aquesta segona part. El cacau de Jepi Selva, el missil de Jepi Selva, que se'n va directament a fora, la mouja al Vilafranca, el llançament de Caldú, atura Molina i se'n va a la graderia sense ferits. I serà possessió pel Vilafranca, que recordem va perdent per 2-4, 4-2. Guanya el Reus Deportiu al Palau d'Esports de Reus quan estem al minut 4 d'aquesta segona meitat. A Guarón. Aguantant la bola, el Reus, com dèiem, molt ordenat a nivell defensiu aquesta segona meitat. Acabarà perdent la bola al Vilafranca, la recupera el Reus, el Jepi ja tornava a sortir disparat com una bala. Quan li ha pres la bola Marc Navarro, que és el que apropa el llançament, rebota amb Xavi Rubio, però atura igualment Roger Molina, la mou ja en atac al Reus. S'ha de frenar i aturar el joc. El capità Albert Casanovas arrenca l'afició a animar una mica i escalfar un pèl l'ambient en aquest fred Palau d'Esports de Reus. Albert Casanovas provant el llançament, també rebotat, ha acabat marxant fora. El Vilafranca, Josep Maria, que segueix fent una defensa prou tancadeta. Sí, segueix la tònica de la primera part, no? És a dir, potser encara queda molt de temps i si té un 4-2 encara et pot permetre mantenir una mica la posició i intentar veure si amb alguna jugada esporàdica, amb alguna contra, pot fer un gol que et pugui tornar a posar en el partit. I probablement quan quedi menys temps i aquest segueixi aquest resultat, el Vilafranca haurà d'arriscar, no? Però ara encara no és el moment. Veurem si quan arribi la desena falta del Vilafranca, que està a tan sols una de la falta directa, doncs fa canviar el plantejament. Mira, ara ja falta de Jepi. Algunes de rigoroses, però sí que els del Vilafranca estan sent prou llestos com per acabar de convèncer l'àrbitre si hi havia algun dubte de la falta. Anima el front reusenc. Ja hem passat el minut 5 d'aquesta segona part, la jugada de Guarón, que s'ha escapat fregant el pal esquerre de la porteria de Roger Molina. El mateix Guarón prova el llançament. Atura Molina, sembla que algun lloc on no tenia massa protecció, perquè s'està queixant de la pilotada. No sé si li he dit d'anar a la part de l'estómac o aquí al costat. Està ara al terra. Vaja, segurament serà el cop només, però el mal... Sí, s'ha quedat estès a terra. S'ha vist en seguida que el Reus estava fent la contra i ell no ha pogut. S'ha quedat quiet a terra, no? Bueno, això és una pilotada potser amb una part que no tenia protecció i, bueno, doncs això... Roger Molina és fort com un roure. Això és un minut de descans, un glopet d'aigua i una mica d'aire i Roger a seguir que
ho està fent molt bé, no? Un gran partit del Roger. I a més, físicament és un toro, és un privilegiat a nivell físic, és una autèntica bèstia, que vaja, no era un xut tampoc massa potent, no era un xut prou potent com per tombar el Roger i fer-lo descansar. Crec que de seguida s'aixecarà, cara de dolor, però sembla que seguirà sota pals i es reiniciarà el joc quan falten 19 minuts i mig per acabar el partit. En aquest inici de segona meitat, 4-2 guanya el Reus Deportiu. El Club Patí Vilafranca. Possessió pels del Penedès. Jordi Esteve movent-la cap a Marc Navarro, que és el que mourà l'atac del conjunt de l'Alt Penedès. Per si de cas veiem Adrià Català fent exercicis d'estiraments. No creiem que s'hagi de produir el canvi, però vaja, sempre cal prevenir. No, correcte, tampoc costa res que per una estona l'Adrià estigui fent una mica d'escalfament per si convingués, no? Gol de Guarón. Sorprenent pràcticament a tothom. S'ha colat la bola per l'escaire de la porteria de Roger Molina i, com dèiem, el Vilafranca, jugant les seves armes, ha aconseguit ficar-se un altre cop de ple a dins del partit. Sí, ha sigut un gol que ha desviat la bola a l'Albert, és a dir, que se l'ha ficat a la seva porteria, d'una paret que el Vilafranca havia intentat penjar una bola dins i l'ha desviat l'Albert amb tan mala sort que se l'ha ficat. El Vilafranca, correcte, no? Esperant aquell moment que s'ha produït, no? Ara està dins del partit, està un gol i bé, i això a veure com afecta, no? Si més no, emoció, això sí que ens l'oferiran aquests dos equips, per tant, veurem com evoluciona aquest partit. De moment 4-3, partit ajustat, resultat ajustat, i ara Jep intentava marxar, demanaven la blava, igualment serà la desena, i segurament la perdonaran perquè és la desena. Perdonaran la blava. Això ja ho fan molt els àrbitres. No serà targeta blava, ni s'ho plantegen, ensenya targeta blava. Per tant, simplement serà la desena falta del Vilafranca, falta directa favorable al Reus Deportiu. És una mica el que dèiem, la blava que li han ensenyat a Jordi Adroer, no? En aquest cas, aquí també es podia haver ensenyat. Correcte. I bé, no ho han considerat, tampoc. Es podia haver pitat, però bé, tampoc no. Ara a veure en Jordi. Jordi Adroer, Kulaski, dreta, esquerra, i Camps caient com un sac de patates, i l'ha col·locat Soumeun a dins de la porteria vilafranquina. El Reus, que com ha passat en el primer gol del Vilafranca, ha reaccionat ràpidament i no ha deixat que el Vilafranca s'acomodés en aquest mínim avantatge. Per tant, Reus Deportiu 5, Club Patí Vilafranca 3, quan resten 18 minuts i 20 segons pel final del partit. I de pas, Jordi Adroer trenca l'estadística negativa de no sé quant de temps sense notar una falta directa. Sí, he comentat en algun altre partit que les estadístiques de les faltes directes no la teníem gaire bona. Per fi ja era hora que es pogués veure un gol de falta directa, d'una falta directa molt ben tirada pel Jordi, no? Jo recordo sempre, i això m'ho comentava l'Adrià, quan estàvem amb Guillem Trabal sempre deia que el jugador que tenia avantatge sobre ell amb una falta directa eren penalti. Una bola penjada i l'Albert ha posat el peu instintivament, però ha posat el peu. El problema és que és un penal com una casa de pagès, però el problema és que la intencionalitat ha estat zero, perquè li ha sortit de dins aturar la... Sí, no, això està clar, però... No venia amb intenció, tampoc. No, està clar que no. L'ha enviat directament al travesser, la falta directa. Guarón provarà el llançament, gol per l'escaire, però on l'acostuma a col·locar Albert Casanovas, l'escaire del guà del porter, l'escaire esquerra de Roger Molina, un autèntic golaç de Pablo Guarón, espectacle, us ho dèiem, esportsdelcamp.cat, us l'ofereix des del Palau d'Esports de Reus, 5-4 al marcador, quan falten 17 minuts i mig per acabar aquest partit, emoció màxima entre el Reus Deportiu i el Club Patí Vilafranca. Recordem, el resultat és de 5-4 favorable als del Baix Camp. Movent-la ja el Reus. Llançament de lluny d'Albert Casanovas, atura Gerard Camps. Gerard Camps també exporter del Moritz Vendrell.
Demanava ja els 5 segons l'afició roig i negre, finalment Valverde ha arribat també el cinquè segon. I serà possessió pel Reus, com dèiem, emoció màxima, una llàstima que el Palau d'Esports estigui buit per veure aquest excel·lent partit. Esperem que l'estigueu gaudint des de casa vostra, des d'esportsdelcamp.cat. Com sempre, oferim-vos l'espectacle de l'hoquei lliga i de l'hoquei en general. Anima l'afició del Reus, controlant-la el jugador roig i negre, és l'atac. 5-4, el partit està més emocionant que mai, avantatge mínim al marcador. 12 faltes té el Reus, 10 faltes té el conjunt del Club Patí Vilafranca, per tant, no seria d'estranyar que també veiem una falta directa per cada equip. Veig que el Vilafranca ha passat a fer una defensa bastant en zona, no? És a dir, sembla que està fent un rombo bastant estàtic. Mira, ha perdut la bola Jordi Adroer, en atac Xavi Caldú, xocant contra Albert Casanovas, molt atent. El capità del Reus evitant la jugada d'atac de l'altre capità, de Xavi Caldú. Quan ara sembla que serà cop de colze i mira, Valverde diu que ha estat un cop de colze i targeta blava per Marc Navarro i evidentment serà penal perquè l'acció ha passat a dins de l'àrea. No ho hem vist, no? Estàvem mirant la bola, estàvem seguint la bola i ha quedat fora de la nostra camp visual, no? No sé què és el que ha pogut passar, realment. Navarro sembla que es disculpi, sembla que potser sí que hi ha hagut un cop, no? Pocs jugadors hi ha més llestos a dins de l'àrea que clar, Xavi Costa. tractant-se de Xavi Costa. 16 minuts i poc més per acabar el partit, 5-4 al marcador, 12 faltes pel Reus, 10 pel Vilafranca. Emoció màxima al Palau d'Esports. I anima l'afició del Reus, conscient de la vital importància que és tenir l'afició a favor i gent animant amb bombo i soroll. La controli el Reus en atac, un Reus que se'l veu molt més segur ara en les jugades d'atac. La superioritat numèrica ajuda, prova el llançament Jepi Selva, agafa ell solet el rebot, serà jugada d'atac del Vilafranca, la recupera molt bé Xavi Costa, com dèiem, amb tasques defensives. El Reus que segueix amb un home més a la pista. Movent-la de cantonada a cantonada al Reus. És Adroer ara que provarà el llançament, no, la mà per Xavi Costa dins de l'àrea, molt atent Gerard Camps, traient una mica el perill, però la tornarà a tenir el Reus, aprofitant que són un més a la pista per la blava que ha vist Marc Navarro. 2 minuts intensos pel Reus atacant, 2 minuts intensos pel Vilafranca defensant. Adroer provant el lloc on atacar, Gerard Camps ha tornat a fer falta, a treure l'estic. Sort que no li comptabilitzen perquè ja n'ha fet unes quantes, sí. Sort per ells, evidentment. El llançament d'Albert Casanovas directament a fora. Ha caigut dins l'àrea Casanovas, sembla que no hi ha hagut res. Xoquen ara Costa i Jordi Esteve. Joan Vázquez intentarà aguantar la bola en atac al màxim temps possible. Ara és Xavi Caldú, la bola se'n va fora. Serà possessió pel Reus. Ràpidament mou aquest atac al conjunt roig i negre, però molt atent Jordi Esteve, traient el perill, l'ha recuperat Jordi Adroer. Albert Casanovas intentava moure-la cap a Jepi Selva, ha hagut de frenar, finalment ho ha fet amb Adroer, ara és Jepi Selva qui prova el llançament, s'estavella a les cames de Joan Vázquez i la torna a tenir el Reus. Ja queden pocs segons perquè torni a entrar a la pista un jugador vilafranquí, prova el llançament Albert Casanovas, atura Gerard Camps, no sap on està la bola, finalment treu el perill Xavi Caldú, possessió pel Vilafranca, mira que amb superioritat numèrica perquè torna a entrar Guarón a la pista, prova el xut, atura Roger Molina. Ha d'estar atent aquí el Reus perquè ara quan han pogut entrar el quart home vilafranquí ha coincidit en una jugada d'atac que s'han trobat en superioritat numèrica i el mateix Guarón ha estat a punt de marcar. Sort de Roger Molina que amb el guà de l'estic a més, ha aturat el llançament del jugador del Vilafranca. La mouja el Reus, 4 contra 4 a la pista, el marcador 5-4, guanya el Reus, 13 minuts i mig per arribar al final. La mouja Pisalva trepitjant àrea, combinant cap a Xavi Costa. Vilafranca ara s'ha tornat a tancar, sembla que estigui encara amb la mentalitat de 3 jugadors. Xavi Selva sorteja la bola per l'avís de passivitat dels àrbitres. Xavi Caldú prova el llançament, rebot amb les cames de Xavi Selva.
Movent-la al Vilafranca, que segueix ben viu a dins del partit. Només perd un gol aquí al Palau d'Esports de Reus. Esperant l'oportunitat per tornar a colpejar el conjunt d'Alejandro Domínguez. Ara Albert Casanovas se l'ha jugat, fent una petita empenta dins l'àrea. Molt ràpid, Javi Salva recuperant aquesta bola. Ell sola prova el llançament, atura Gerard Camps. Molt bon partit de Gerard Camps avui, aturant diversos llançaments. Ara és l'atac del Vilafranca. Joan Vázquez a dins de l'àrea, ha acabat sortint i passant per darrere la porteria. La mourà Caldú. Partit emocionant, qualsevol dels dos equips podria marcar ara mateix. Mira, la jugada, el llançament llunyà, ha entrat plorant a dins l'àrea i ara gol. La passivitat defensiva del Reus i el gol i l'empat del Club Patí Vilafranca. Josep Maria, Joan Vázquez ha pogut controlar la bola 3 vegades i acabar-li col·locant per dalt a Roger Molina. Sí, no hi ha hagut intensitat defensiva, s'han quedat tots hi ha hagut molta passivitat, no? La bola estava allà en un racó de l'àrea, no sé si és que han confiat en que Roger Molina podria aturar-la una i altra vegada, però clar, és que el jugador allí amb bola controlada li ha aixecat, li ha picat, doncs home, hi ha hagut molta passivitat, no? Ara el Vilafranca està bé, s'ha apropat a un gol, havia tirat amunt, el Reus estava una mica espès i bé, el Vilafranca el que ha fet ha sigut aprofitar les opcions, que crec que en això del hoquei és del que es tracta, no? Doncs de moment 5-5 al marcador, quan falten 2 minuts i mig, poc més per acabar aquest partit. Emoció màxima al Palau d'Esports. Com sempre, aquest final, aquests últims minuts, els explicarem a esportsdelcamp.cat, com sempre, al costat de l'hoquei, perquè aquí tenim passió per l'hoquei, perquè és un esport ben maco, i ho estem demostrant avui mateix, ho estan demostrant Reus Deportiu i Vilafranca, quan un teòric equip superior, com és el Reus, li està costant i molt vèncer un equip lluitador i treballador, com està sent el Club Patí Vilafranca. Sembla, Josep Maria, que al Reus li falti aquesta xispa, en general, no parlo de moments concrets, falti aquella xispa, segurament deu afectar també el cop de la Copa, no? Sí, anímicament probablement no sigui el millor moment, el camp tampoc no hi ha gaire passió, és a dir, tot influeix una mica, no? I bé, està causant una mica aquells dubtes que es poden tenir en acabat de perdre un partit dolorós com el de Lleida, no? Amb la semifinal de Copa del Rei amb el Vendrell. Però bé, el que deia jo abans, el Vilafranca ha canviat, ha fet una defensa en zona, està fent un rombo, i el Reus li està costant, i bé, després encara ha tingut la sort d'en 2 jugades puntuals d'apropar-se en el marcador, i bé, i així és com estem, no? Que el Reus té que començar de 0 i té que començar a remar i a contracorrent, no? Aquest empat a 5 al marcador, Joan Vázquez ara a punt de rematar una bona centrada de Marc Navarro, que torna a estar a la pista després de la blava que ha vist fa uns minuts. La mourà el Reus, 5-5. Últims 12 minuts de partit, emoció màxima al Palau d'Esports. Anima l'afició roig-i-negra a la centrada de Xavi Rubio buscant Joan Salvat. No ha trobat rematador, la mourà en atac de nou al conjunt vilafranquí. Josep Maria, quines claus veus ara perquè el Reus acabi ficant-se per davant al marcador i acabant-se emportant els 3 punts, sobretot ordenats defensivament, no imagino, i en atac no perdonar massa. No, està clar. Sobretot que en defensa no donar les facilitats que s'han donat en algun moment puntual, no? Principalment estar atenció màxima en defensa i en atac confiar en les seves armes i en les seves possibilitats. No caure a la precipitació, però sí ser més incisiu, que fa una estona que el Reus està com una mica adormit, no? El Reus movent-la en atac. Ara sí que veiem el Vilafranca apretant un pèl més en defensa, pujant la defensa uns metres més. Joan Vázquez en atac, rellisca i acaba perdent la bola, la recuperarà el 27 del Reus, és Jordi Adroer. Joan Salvat, que ha tornat a entrar a la pista, a Xavi Rubio. La perd Albert Casanovas, la recupera a Guarón,
que ha transformat el penal que ha tingut, que ha servit per escurçar distàncies, el quart gol del conjunt penedesenc. El mateix Aguaron ara movent-la per Jordi Esteve, un autèntic trotamons del món de l'hoquei. Jugant a Noia, jugant al Vendrell, ara també Vilafranca. Per Navarro, entrant com una bala des de darrere, provant el llançament, directament a fora, la recuperarà el Reus. Transició ràpida del conjunt roig i negre. Joan Salvat, encara Aguaron. El llançament s'acaba marxant desviat amb la bola directament a la graderia. Es nota, de fet, l'ambient fred del partit. Falten 9 minuts i 48 segons pel final. Ara ho anima una mica el front reusenc. Es va empatant a 5, el partit és molt emocionant, però l'ambient segueix sent fred, Josep Maria. Molt fred i els jugadors doncs, això ho noten. Hi ha hagut algun partit, recordo que també se'ns havia posat complicat, recordo l'últim potser aquí amb els portuguesos. Correcte. I que a base d'una mica d'animació des de la graderia l'equip va tirar amunt, no? Avui no hi ha, l'ambient és molt fred, és a dir, ho hauran de fer-ho tots els jugadors, no? La possessió serà ara pel conjunt de Jordi Garcia, que doncs, de moment està traient petroli. Ara Navarro ha hagut d'enviar la bola directament a fora perquè s'acabava la possessió i la tindrà el Reus. Albert Casanovas provant la centrada xut a dins de l'àrea. Camps, que està realitzant un excel·lent partit, ha tret de nou el perill. Xavi Rubio cap a Albert Casanovas. Un altre cop és Rubio. Movent-la al Reus. Acaba perdent Xavi Rubio, la recupera el Vilafranca, és Joan Vázquez per banda dreta, que prova el llançament, atura Roger Molina. Ara serà transició pel Reus, molt bé el control d'Albert Casanovas, la jugada d'atac. Jordi Adrué atura Camps directament a fora. Transició ràpida ara pel conjunt visitant, és Jordi Esteve que prova el llançament. Finalment era la centrada cap a Joan Vázquez, ha acabat amb no res, la treu la defensa del Reus, és un 3 contra 3, Albert Casanovas prova el llançament, torna a aturar Jordi Camps, embolic dins l'àrea i serà bullying. Molt bon partit del porter del conjunt vilafranquí. Sí, jo crec que a part dels 5-5 que són gols, crec que tant un porter com l'altre estan tenint una bona actuació. Joc aturat ara mateix, serà bullying. Aguaron i Joan Salvat intentaran lluitar per la possessió. I el terra mullat haurà de sortir les assistències a netejar la pista. Quan ens informen que ja s'ha acabat el partit al nou estadi de Tarragona, el Nàstic ha guanyat per 3-1, 3 punts més doncs, per l'equip de Vicente Moreno, com aquests 3 punts doncs, avancen al Reus Deportiu, al Club Futbol Reus Deportiu, que juga aquesta tarda contra l'Olímpic de Xàtiva. Com sempre, Esports del Camp.cat us oferirà el resum d'aquest enfrontament amb els gols i tot el que hagi donat de si al llarg del vespre o demà al matí. La mouja al Vilafranca, darrers 8 minuts de partit, 5-5 al marcador, per ara repartiment de punts al Palau d'Esports de Reus. Xavi Rubio entrava tard, la jugada d'atac, la centrada de Guarón cap a Xavi Caldú, que a punt ha estat d'introduir la bola a dins la porteria de Roger Molina. Serà alta i per tant possessió pel conjunt roig i negre. Albert Casanovas torna a entrar a la banqueta i surt a pista Jepi Selva, aquest canvi curiós que fa Alejandro Domínguez. L'Alejandro està buscant una mica la fórmula, no? Els jugadors està el partit una mica espès, no estan trobant ara gaires opcions d'arribar a porteria i bé, el que està fent és intentant fer rotació de jugadors, a veure si amb aquestes rotacions pot trobar aquells jugadors que siguin capaços de definir. Ja està preparant en aquest sentit Xavi Costa, a punt per sortir a la pista. Ara el llançament de Joan Salvat s'està ballant amb Jordi Esteve, que és ell qui mou l'atac vilafranquí. L'ha intentat recuperar el mateix Joan Salvat, però ha acabat fent falta en la recuperació de la bola sobre Marc Navarro. Últims 7 minuts de partit, continua l'empat a 5 al marcador entre el Reus Deportiu
i el Club Patí Vilafranca. Us ho explica esportsdelcamp.cat. Aguaron amb la bola, provar la centrada dins l'àrea, la treu molt bé la defensa del Reus, no el suficient com per recuperar la possessió. Serà bola pel Vilafranca, el mateix Aguaron. Darrere la porteria. Caldú trepitjant àrea, provant l'espai per provar el llançament, creuat, se'n va directament a fora. A punt ha estat de sorprendre a Roger Molina, torna a ser bola pels de Jordi Garcia. La centrada massa alta, el control d'Aguaron. Consideren que és infracció, possessió pel Reus Deportiu. Quan torna a entrar Joan Salvat a la pista, pocs minutets, i torna sobre el terreny de joc Xavi Costa. És Adrué qui té la bola, provant la centrada cap a ningú, la recuperarà Gepi Selva. Xavi Rubio en defensa. Provava la jugada personal, el llançament que se'n va a fora, possessió pel Vilafranca. El Josep Maria, el partit està en un d'aquells moments que pràcticament qualsevol dels dos equips podria... Sí, està molt delicat. És a dir, ara el Reus ja ha posat tota l'artilleria aquí a sobre doncs, per poder jugar aquests últims minuts, però el Vilafranca també està arribant en perill i en aquests moments un gol pot ser molt important, no? Mira, és la quinzena del Reus i compta doncs, perquè seria molt complicat, ara ja queda molt poc temps i a la protesta de Xavi Costa i d'Alejandro Domínguez no servirà de res perquè Valverde té claríssim que era falta i per tant és la quinzena, i Aguaron, que ara intentarà transformar la falta directa, n'ha fallat una, ha anotat un penal i veurem a la tercera. Pablo Aguaron, Roger Molina. 5 minuts i mig pel final, 5-5 al marcador. Aguaron, atura Molina, atura Roger Molina. Molt important aquesta, molt important. S'ha crescut un altre cop. Molina en els moments importants sempre ho fa. I ha salvat el seu equip. Continua l'empat a 5 al marcador. Al Reus li falta una petita espurna per acabar de posar-se per davant al marcador. Mira, gol. Gol de Marc Navarro. Ho celebra l'afició vilafranquina, que s'ha acostat al Palau d'Esports, i a 5 minuts i poc més de 5 minuts pel final acaba de marcar el 6è el Vilafranca després de fallar la falta directa. Ni ens ho esperàvem pràcticament. No, dèiem que era molt important. Hem aturat molt bé Roger Molina la directa, és a dir, semblava doncs, que teníem doncs, l'opció d'un gol doncs, de posar-se per davant, però realment doncs, ara s'han posat ells a la jugada posterior i bueno, queda 5 minuts, s'ha de donar el tom al partit, el Reus ara haurà de canviar, arriscar i jugar-se-la, perquè doncs, ja no queda temps, no? 4 minuts, 55 segons pel final, serà possessió pel Vilafranca. Mira, el que ens queda d'optimisme és el que ens passa normalment al Reus, que no sabem rematar els partits, doncs a veure si ara al Vilafranca li passa el mateix i aconseguim remuntar en els darrers minuts, perquè com dèiem, 4 minuts i mig pel final, Reus Deportiu 5, Club Patí Vilafranca 6. Xavi Costa, gol! I el celebra amb ràbia, com ha de ser, perquè aquests jugadors tenen ganes de demostrar que poden fer més, que està en una semifinal de la Copa i que empatar o perdre contra el Vilafranca es reivindiquen amb aquest golaç de Xavi Costa, un gol amb ràbia i força, que no ha pogut fer res Gerard Camps per aturar el llançament, empat a 6 al marcador quan falten 4 minuts i mig pel final del partit. Sí, home, ha sigut un gol de caràcter, oi? El caràcter de Xavi Costa, un tio guanyador sempre, no? A veure si això ens anima una mica la gent, la poca gent que hi ha, a part del front reusenc, a veure si els jugadors doncs, els hi donen una mica de confiança d'afrontar aquests últims minuts convençuts, que a vegades sembla que no, que han de guanyar aquest partit, que juguen a casa contra el Vilafranca, és a dir que, en fi,
no sé, no? El caràcter de Xavi Costa, doncs, traspassar-ho a tots els jugadors. Doncs ho intentarà el Reus en aquests darrers 4 minuts. Queda tot un món, el món de l'hoquei. 4 minuts són molts, masses, i bé que ho sabem el Reus Esportiu. Va movia Marc Navarro en atac, molt atent. Albert Casanovas en defensa, robant-li la pilota al jugador vilafranquí. Prova el llançament al capità, intentant-la desviar Xavi Costa, la recuperarà ell mateix davant la pressió de Berna i Caldú, la jugada personal de Costa, i serà penal. Mira, serà penal, targeta blava per a Guarón. Vaja, haurem de... s'hauria de tornar a veure després això quan pengem el resum. Recordeu que al final del partit penjarem ja directament la remissió íntegra del partit d'avui. Serà penal, targeta blava per a Guarón. Quan anem a empat a 6 al marcador i falten 3 minuts i mig pel final. Mira, es queixava el Reus de la falta directa fa tan sols un minut. I ara és el Vilafranca qui es queixa d'aquest penal. Valverde marcava que li havia picat l'estic a la cuixa. Picava un cop d'estic. Costa ha anat patinant cap a darrere la porteria i en aquell moment s'ha estirat a terra. El llançament atura Gerard Camps en la segona opció d'Albert Casanovas, l'estabella al pal. No està de sort l'equip roig-i-negre, ara és Xavi Costa, movent-la un altre cop a Albert Casanovas. Superioritat numèrica a la pista pel Reus Esportiu. Veurem si la saben aprofitar. El Reus abans ha marcat 103 ell a la pista i no al revés. Per tant, a veure si hi ha sort. I amb aquesta superioritat el Reus es pot ficar per davant al marcador. La jugada, la centrada d'Albert Casanovas, no ha pogut rematar Xavi Costa. Ell mateix la lluita, entra dins l'àrea. Quina jugada, li pren Gerard Camps. Quina llàstima. Era una autèntica jugada maca de Xavi Costa. Ara és Navarro qui ho prova. El llançament atura Roger Molina. Els porters de moment salvant els seus respectius equips. El llançament de Drouet, que se'n va directament a fora. Intensos darrers 3 minuts de partit. Us ho expliquem aquí a esportsdelcamp.cat, passió per l'hoquei. Recordem, 2 minuts 47 segons pel final. Superioritat numèrica pel Reus Esportiu a la pista per la targeta blava que avisa Guarón. No podran recuperar aquesta superioritat fins que falti 1 minut i mig pel final. I el marcador que continua l'empat a 6 a l'electrònic. Sí, empat a 6 entre el Reus Esportiu i el Club Patí Vilafranca. Albert Casanovas, el llançament al pal. Enèsim pal del Reus Esportiu en el partit d'avui. Tot just en venia de fer una a la jugada anterior Albert Casanovas. Llançament de Jepi Selva, a punt de perdre-la, l'ha perdut finalment. Recuperada molt bé per Xavi Caldú, que aguanta com pot la bola, conscient de que estan en inferioritat numèrica a la pista i que passi el temps. Això és el que farà ara el Vilafranca. Pressió tota la pista del Reus per intentar recuperar aquesta bola. L'està aguantant molt bé el Vilafranca. Finalment l'ha d'acabar sortejant. La superioritat del Reus és Jepi Selva per banda esquerra, apropant la centrada. No hi arriba Xavi Costa. Apurant 2 minuts pel final. Queda poc més de mig minut perquè el Reus segueixi tenint superioritat. La jugada de Jepi, atent Camps un altre cop. Ni picadeta, Gerard Camps està atent a totes. Jepi Selva movent-la ràpid al Reus. Quin final de partit més intens estem vivint aquí a esportsdelcamp.cat. El llançament de Drouet, atura de nou Gerard Camps. Jordi Esteve aguantarà la bola com podrà, finalment la sortejarà, l'acaba perdent i la recuperen entre Costa i Casanovas. Costa prova la centrada, la treu Xavi Caldú i recupera el quart home al Club Patí Vilafranca. Torna a entrar Guarón a la pista, prova ara... Mira, gol, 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 gol. Gol de Jepi Selva, una pilota que era més una centrada que no pas un xut, ha acabat rebotant i entrant plorant a dins la porteria de Gerard Camps. 1 minut 25 segons pel final. Reus Esportiu 7, Club Patí Vilafranca 6. Bé, al final en l'ocasió menys clara. Mira que hem tingut superioritat numèrica, 4 contra 3, que han bellugat bé, que han tirat a porta, que en Gerard Camps les ha aturat totes. I quan ve la jugada menys clara, una bola penjada, tocada, no sabem gaire bé per qui, doncs mira, allí ha vingut la fortuna i el gol del Reus, no? Quan ara serà temps mort. Temps mort demanat en Jordi Garcia, sí. Molt enfadat, no, el Jordi, perquè tenia el partit guanyat fa molt poc estona. El tenia després empatat, que dius, bueno, un punt a Reus pel Vilafranca, doncs crec que és un bon resultat.
i ara doncs, se li ha girat el tema, no? Quan aprofitem el temps mort per dir que el Palau Blaugrana, el Futbol Club Barcelona està perdent per 3-4 contra el Montbus Igualada quan falten 4 minuts per acabar el partit. Déu-n'hi-do. Per tant, Déu-n'hi-do, saltaria la sorpresa. Seria el primer partit d'Hockey Lliga que perd el Barça, evidentment també el primer partit al Palau Blaugrana. Recordem que els únics dos partits que ha perdut el Barça ha estat contra el Porto, a terres portugueses, en la Lliga Europea, i diumenge passat al pavelló 11 de setembre en la flamant victòria del Moritz Vendrell contra el Barça en la final de Copa. No, i a més una Igualada que anava amb la idea que avui pagaria els plats trencats, no? Correcte. Que se sol dir. Un equip que ha perdut una final de Copa, un equip com el Barça, doncs suposo que li hauran tocat la cresta als jugadors, els jugadors hauran sortit supermotivats i avui pagarà els plats trencats a l'Igualada. Doncs mira, sembla ser que no, sembla ser que potser el problema del Barça sigui més profund que no pas el d'haver perdut un partit o dos, no? Veurem com se soluciona tot això al Barça, perquè el Barça són de solucions dràstiques, Agafen els 3 o 4 tios que més han rendit a l'any als altres equips i els fitxen i es queden de Sí. A més està Carlos Feritz a la recàmera, per allí, bueno, comenta moltes coses, no? Guillem Cabestany, un dels objectius Has que podria comptat. haver també. Veurem com evoluciona tot plegat. El Vilafranca que malgasta la possessió en el seu propi terreny. Jordi Garcia, que normal es queixava perquè tenien el partit prou controlat, i a falta de 57 minuts pel final, doncs el Reus torna a manar el marcador, 7-6. Guanya el conjunt d'Alejandro Domínguez, que mira, comentàvem amb la conya, de que el Reus no sap gestionar marcadors a favor i a veure si en aquest cas passa el contrari. De moment està passant. Veurem què resta en aquests últims 38 segons. És a dir, que el Vilafranca tampoc. O Vilafranca tampoc. Bé, a vegades costa, tot i que, evidentment, sabem a què ens referíem, no? Més el dissabte passat que no aquí el Vilafranca, no? El Vilafranca ha intentat gestionar, jo crec que correctament, a el que ens referíem era un altre tema, no? Un tema de portes 2 gols d'avantatge, no? Contra el Vendrell i potser has de contemporitzar, no? A dormir el petit, matar el partit. Ara tindrà l'última, 17 segons. És Pablo Guarón en atac, s'ha posat nerviós i acaba perdent la bola. És falta en atac de Guarón. Bastant rigorosa, perquè creia que el mateix Costa havia relliscat. Però vaja, l'ajudeta de Valverde es queixa... Jo que ja estava veient a Gerard Camps anant a pressionar, anant a rematar. Anant a rematar Gerard Camps, com en recorda tant aquí el Blanes, en Jaume Llaverola. Correcte, que de fet que va fer gol. Va marcar, li van anul·lar, que ara que ja han passat dies ho podem dir, creiem tots que bastant injust, ningú va saber per què li van anul·lar aquell gol. Bé, estava sobre la botzina, no? Crec que va ser, i el cabreig de Jaume Llaverola va ser considerable. Home, ja ho entenc, un dia que un porter fa un gol, que no te'l va exacte, no? Ara aquí ja ha hagut la 15a falta del conjunt vilafranquí, falten 9 segons pel final, 7-6 guanya el Reus, tot sembla que la victòria es quedarà aquí, independentment del que succeeixi en aquesta falta directa, però sí que Jordi Adroer pot matar l'enfrontament a 9 segons pel final. Abans l'ha notat de forma excel·lent, sublim, marejant a Gerard Camps d'un costat cap a l'altre, i quan ha caigut com un sac de patates i ha acabat col·locant suau a dins la porteria. Jordi Adroer, que és un altre jugador d'aquells que acaba contracte final d'any, veurem si renova o no. Mira, quan en una jugada, Josep Maria, s'acaben queixant els jugadors del Vilafranca i del Reus, és que els àrbitres, un ha dit una cosa i l'altre una altra. Un ha donat permís i el que estava... No ho sé, portem una estona aquí per tirar la ditxosa falta directa. És a dir, primer hi ha hagut el canvi de bola, o no sé si la bola o no la bola, o que si hi havia la bola o no la bola. Ara que si ha sortit i no han sortit, o sí. És a dir, quedaven 9 segons, ara en queden 7, esclar, a la que s'han avançat, doncs han engegat el marcador, no? Suposo que demanaran que hi torni a haver els 9 segons. Però realment, si no s'ha tirat correcte... Sí, tornem als 9 segons, recordem 7-6 al marcador, 9 segons pel final. Jordi Adroer per sentenciar l'enfrontament. Jordi Adroer davant seu Gerard Camps. Mira, gol,
ho ha fet molt més fàcil en aquesta ocasió, col·locadet al pal dret, ha anat rebotat i ha entrat pel pal esquerre i Jordi Adroer que marca el 8-6, que ja serà definitiu perquè falten 4 segons pel final del partit i el Reus, que sembla ser que aconseguirà la victòria, molt important a nivell de punts, però també a nivell psicològic. Sí, home, hauria sigut portant ja una ensapegada a sobre, haver-ne fet una altra que ha sigut molt complicat, no? Ha costat molt guanyar aquest partit, molt, i bé, al final són 3 punts importants per l'aspecte psicològic i també doncs, per anar sumant, és a dir, s'havia complicat el partit i al final doncs, la importància de davant d'un molt bon equip com ha estat el Vilafranca, doncs, d'haver tirat endavant i aconseguit els 3 punts. Doncs tornem aquí des de la mateixa pista i hem saltat aquí per intentar parlar amb algun dels protagonistes, amb algun dels jugadors. Veurem aquí enganxem per parlar d'aquesta victòria, 8-6, molts gols avui al Palau d'Esports, moltes iniciatives d'un i altre equip per ficar-se per davant en el marcador. Ha manat el Vilafranca, ha tingut la victòria el Vilafranca a pocs minuts pel final, de fet faltant 4 minuts guanyaven per 5 gols a 6, però finalment el Reus ha pitjat l'accelerador i en els darrers minuts que tant hem qüestionat últimament ha estat capaç de donar-li la volta al marcador i vèncer el Club Patí Vilafranca. Ara hi ha aplaudiments per Xavi Caldú, que tornava al Palau d'Esports en partit oficial després de la seva marxa, no aquest estiu, sinó el passat, l'estiu de l'any 2012, del que va ser capità del Reus Deportiu. Quan veiem el Reus fent la pinya i donant les gràcies a l'afició, el que farem és intentar parlar amb el capità Albert Casanovas. Albert, ha costat sang i fetge, però al final s'ha aconseguit la victòria. Sí, després de la Copa, aquesta setmana ens hem sentit especialment molt cansats, físicament, també mentalment va ser un cop molt dur, s'ha de reconèixer que ha costat molt arrencar aquesta setmana i me feia molta por el partit d'avui perquè els partits d'ahir el Vic va perdre a casa, el Vendrell també va començar perdent, vull dir, passes una mica factura el tema de la Copa, però bueno, al final hem pogut guanyar. Molt important, sobretot a nivell psicològic, de deixar ja enrere la Copa del Rei, centrar-nos en Copa i Lliga Europea, aquesta victòria ajuda a això. Sens dubte, i a més guanyant també així al final, encara que sigui de rebot, també ens tocava alguna vegada, que sempre ho patim en contra, i ens venen uns partits ara molt importants per continuar estant allà dalt, que és on volem estar, volem quedar segons de la Lliga, és el nostre objectiu, i preparar molt bé el partit del Benfica, que sabem que és una final. Aquesta setmana s'ha parlat molt de la gestió dels últims minuts del Reus, que es va escapar a la Copa de l'any passat, aquest any també, vaja, avui ha demostrat que de saber gestionar es pot i en sabeu, no? Sí, a veure, s'ha estat debatint molt aquesta setmana, el que has comentat tu. Molt complicat, partits tan difícils de jugar, també l'equip rival juga molt bé també i ho sap gestionar, potser en aquest cas el Vendrell ho va gestionar molt millor que nosaltres, n'aprenem, avui s'ha demostrat i creiem que no ens tornarà a passar cap vegada més. Perfecte, Albert, moltes gràcies, felicitats per la victòria. Doncs nosaltres des d'aquí, al Palau d'Esports de Reus, des de la mateixa pista, ens acomiadem d'aquest partit que hem gaudit avui, 8-6, molts gols hem vist avui al Palau d'Esports de Reus. Nosaltres, com sempre, tornem al següent partit a casa del Reus Deportiu. Moltes gràcies per seguir-nos. Nosaltres, a Esports del Camp, ens podeu seguir sempre entrant a la pàgina web perquè ja sabeu que tenim passió per l'hoquei.